si han atingut en este pressupost 1.300 milions d'euros més dels que va tindre el Partit Popular per a fer l'últim pressupost. En aquestes circumstàncies ens diuen que per a Vila-real res de res. I quan venim a l'Ajuntament, a la Casa de la Vila, a dir-los als 25 regidors que se suposa estan així per a defendre els interessos de Vila-real, que com hem fet sempre, demanem ara també a la Generalitat del PSOE i de Compromís allò que els nostres veïns ens reclamen, la resposta del senyor Benlloc i del senyor Batalla és que no. Que no a unes reivindicacions històriques que té la ciutat i que desgraciadament durant tot l'any 2016 no van a tindre ni un euro per atendre i ses necessitats.